ja sabeu, el passat diumenge, dia 9, vàrem arribar a la fi de l'estat d'alarma. Amb ell varen arribar una sèrie de noves mesures, com la pròrroga del toc de queda o l'apertura ininterrompida de bars i restaurants. Què pensa la gent del poble? El xafardejant d'avui ho descobrim. Això és un desastre. És un desastre no posar-se d'acord entre polítics perquè és lamentable, perquè si no s'hi posen ells, nosaltres estem més despistats que ells, no? I això és el que lament. Supos que 15 dies més si no s'ha estat bé, però el que t'he dit, m'apareix un error, aquesta confusió que tenen entre ells i la mos passen als ciutadans. Crec que les mesures han estat correctes fins ara. Crec que Balears ho ha fet bé, perquè en realitat necessitem reforçar que l'estat d'alarma i que tot de quedi segueixi, perquè òbviament hem de salvar una temporada turística, etc. Referent a les imatges que vàrem veure aquest cap de setmana passat durant tot Espanya, fa vergonya, no ho negaré, però considero que encara hem de seguir durant aproximadament un mes més a la tot de queda, perquè per nosaltres serà, òbviament, molt millor. És un poc prest, perquè no sabem ni crec que ningú sàpiga el que ha de venir. El que passa és que la gent està ja cansada i té ganes de sortir a sopar i fer una copeta. No trobo que estigui mal amollat. El que trobo és això, que la gent no responem a el que haurien de respondre. No sé què t'he de dir, perquè per nosaltres aquí a Pollença que hi ha molts estrangers i negocis d'aquests i tot això, va bé, però i si mos torna a rebrotar, què passarà? Seria hora que s'acabés de vacunar i l'esperança que jo tinc és que hem estat vacunats, per ja no hi haurà tant de perills.